Pues aquest concert és un projecte que hem dut a terme als alumnes de cicle formatiu de grau mitjà de gestió administrativa de l'Institut Bosch de la Coma d'Olot. I bàsicament és pel Dia d'Europa, per celebrar-lo i tal. Perquè quasi ningú sap què és el Dia d'Europa i volem una mica demostrar que els europeus som solidaris. I per això hem fet aquest concert, que consisteix en ser solidari, sí. No? Que l'entrada no val diners, sinó un quilo o un litre d'aliments. Que, aquests... que van destinats a Càritas Garrotxa. Sí. Que ens ha acceptat l'ajuda i ja està. Sí. I també els grups que han vingut, els hem demanat que era una causa benèfica, han vingut amb tot plaer. I bueno, són una mica l'exhibició dels alumnes Espai Núria, de Breakdance, que es diuen Little Coming. L'altre són... Anem Tard, els Tortellinis... Fools Net Blood, Coming Song Crab, Por de Pronto, PDP Experience, la Jessica Mellado, que bàsicament que es coneix tothom perquè per ses altura ho ha tocat, els Xerrics, que faran un castell aquí, que han vingut també a col·laborar, no? El Morphium, que és un grup una mica conegut, no? Perquè havien d'actuar a Mèxic i l'han aplaçat per venir aquí a tocar, i el Lapsus, eh? També ens han patrocinat uns quants empreses, que sí, és la Gran Manxa, sí. La Ràdio La Vall i el Ben Tallat. I el Ben Tallat.